l'Ajuntament de Viladecans i la delegació marroquina del projecte de cooperació amb la regió de Marrakeix han signat un conveni de definició de polítiques públiques de proximitat. Bueno, eh, és una col·laboració que estem fent amb els municipis de, de la zona del Baix Llobregat i amb la Diputació de Barcelona, que entra dintre de les col·laboracions que ja fem des dels ajuntaments a països que estan generant eh, noves administracions o que estan generant nous models de serveis. Fem una col·laboració per tal de, primer també, d'aprendre i de poder compartir les necessitats i la situació que tenen i, per altra, també explicar quina és la nostra experiència en creixement i en desenvolupament de la ciutat.

هادشي تيدخل في اطار الاهداف ديال المشروع اللي كيجمع ما بين الجامعات المغربيه والجامعات الاسبانيه واللي مش انه يكون واحد النوع ديال التبادل ديال التجارب ما بين الجامعات باش يمكن يشتغلوا مع كافه الساكنه بشكل اللي كي كيضمن الحقوق ديالهم كامله Aquest projecte al que participen Viladecans, Esplugues, Gavà, Sant Joan Despí i Sant Vicenç dels Sors té com a objectiu desenvolupar la formació dels ciutadans com mecanisme democratitzador